La quadra de Casa Garcia de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu va acollir el passat dissabte la presentació del llibre El riu de les dones, de Jordi Sunyer. El llibre és el resultat de la beca a la recerca concedida pel Centre d'Art i Natura de Farrera l'any 2011. El treball recull i ordena els continguts de les entrevistes realitzades a una vintena de padrines del Parc Natural de l'Alt Pirineu per descriure la vida quotidiana al Pirineu del segle XX. Jordi Sunyer és llicenciat en Antropologia Social i Cultural i màster en Antropologia Urbana. La beca consistia en això, en venir a viure aquí al Pallars, a estar-m'hi un temps i entrevistar a les padrines a diferents pobles que envolten el Parc Natural de l'Alt Pirineu. Vaig fer una sèrie d'entrevistes en vídeo i després va ser qüestió de transcriure aquestes entrevistes i separar-les per temes, per exemple, la vida quotidiana o com es menjava, com es cuinava a les cases abans. Prèvia a la presentació del llibre, l'autor va oferir una xerrada per explicar i reflexionar sobre les tècniques que ha experimentat en projectes de memòria oral, així com del bon grapat d'experiències que s'emporta del Pallars. Conèixer molta gent amb ganes de parlar, d'explicar històries, de compartir temps, d'anar a poc per la vida, de mirar cap enrere però també de valorar les coses bones que ha tingut la modernitat, com per exemple els serveis sanitaris o els mitjans de comunicació, i això, doncs, redescobrir un territori que per mi era, tot i que havia estat aquí de turista, per mi era desconegut. El llibre, que està gaudint d'un bon nivell de vendes, es pot adquirir a les llibreries habituals o a través d'internet.